Hola, què tal? A 9 d'abril del 2025 que ja estem. Va, una setmana i res de menjar carn i informació de servei. Déu-n'hi-do la calor que es presenta. Solet al matí i a la tarda sembla ser que tornaran els núvols. Si és com ahir, on anirem a parar? Només calia veure com estava la ruta del colesterol. A tope de gent! Quantes ganes que teníem de viure el bon temps. Va, anem a les notícies. El Comú de Canillo ha organitzat 2 jornades de formació destinada a la sensibilització sobre la discapacitat amb l'objectiu de promoure una societat més inclusiva i conscient de les dificultats a què s'enfronten les persones amb discapacitat. Bla, bla, bla. I em sembla molt bé donar eines per respectar tothom, però si després la gent passa de tot, per què serveix? Més coses. L'andorrà Arnau Calvet es presentarà a les proves OT. Per unes hores, Calvet passarà de fer recompte de cèl·lules en el laboratori a cantar amb la seva guitarra a les proves de selecció per entrar al programa. De moment, ja ha fet el vídeo al TikTok. Sí, aquella xarxa que tant enamora Donald Trump. Ja veurem si tornem a tenir una nova estrella del canto al país. I acabem, perquè ja la tenim liada. Segons una publicació del País, els bancs es podrien portar la seu central de les seves entitats a fora del país si no hi ha acord amb la UE. Ai, aquí ja sabeu els poders fàctics que hi ha, l'Església i els bancs. Per cert, que copions! Va, ho deixem estar. Esteu atents, Arnau Calvet? Demà ens tornem a posar més i millor. Adeu!